El Terrassa Futbol Club s'ha emportat el derbi contra el Centro Parroquial Sant Cristóbal disputat aquest dissabte a la nit a l'Estadi Olímpic. Els de Cristian García han guanyat per 2-1 davant un rival molt competitiu en tot moment. L'ambient ha estat el de les grans ocasions i només el mal temps no ha permès veure una millor entrada. Tot i això, la zona de tribuna ha presentat una gran imatge, amb les dues aficions entregades amb els seus equips per un partit que feia 26 anys que no es veia en competició de Lliga. El Terrassa tenia molt més a perdre que el Sant Cristóbal i semblava que la dinàmica tan negativa dels últims partits pesés molt en els primers minuts. El conjunt d'Oliver Vallabriga ha estat valent, ben posicionat sobre el terreny de joc i gaudint d'una gran ocasió als 14 minuts, però Hassen ha rematat fora. Coro en el minut 21 ha xutat molt a prop del pal i en el 29 l'àrbitre ha anul·lat un gol legal a Sergi Arranz per fora de joc. A poc a poc semblava que el Terrassa agafava el control del partit i en els últims 10 minuts de la primera meitat han arribat els dos gols locals. Primer, el de Yaya Sidibe en el minut 36, rematant un córner executat per Coro. I en el 41 seria Carreón qui faria el segon, després d'aprofitar un refús de Dani Lledó a xut de Daisuke en un ràpid contraatac. Meter el primer gol nos ha facilitado un poco más, hemos estado un poco mejor con balón. Luego metimos el segundo, una transición con Jorge. Bueno, yo creo que el equipo en ese momento estaba bien, la de descanso no vino mal, pero bueno. La intensitat del partit ha baixat en el segon temps i el Terrassa s'ha limitat a portar la batuta de la pilota davant d'un Sant Cristóbal que ha arribat més just físicament. Dani Elliot ha fet el seu debut amb els parroquials en el minut 61, aportant més perill en atac. En el temps afegit hi ha hagut un gol en cada porteria, el primer per al Terrassa, obra de Serramitja, però l'àrbitre l'ha anul·lat per fora de joc. En la darrera acció del partit, en el minut 94, Àlex Alba ha anotat un merescut gol per al Sant Cristóbal. En el último segundo lo mete y bueno, no contento, pero satisfecho. Creo que si seguimos en esta línea ganaremos más que perderemos. El Terrassa Futbol Club agafa oxigen i més després d'unes setmanes amb el seu entrenador molt qüestionat pels mals resultats, abans de visitar dijous el Sant Boià. Per la seva banda, el Sant Cristóbal tindrà de nou un exigent compromís al municipal de Can Anglada, on rebrà el Llagostera, líder de la categoria.